Estem al restaurant Via de Centelles, és un projecte de fa 4 anys, un restaurant on prima el producte de proximitat, de temporada i de màxima qualitat. Entre ells, un dels nostres elements principals és la tòfona. La tòfona que, com ja sabeu, davant del nostre restaurant, durant més de 30 anys es va marcar el preu de la tòfona a nivell nacional aquí davant. Nosaltres tenim la tòfona d'hivern, la Melanosporum, tenim la tòfona d'estiu i llavors tenim una que està entremig entre la d'estiu i la d'hivern, que no és tan bona, però que també ens va molt bé. Jo soc un cuiner, en Xavier, el propietari, i m'he format en diferents apartats en escoles com la Hoffman i l'Atelier a Barcelona. El que fem una oferta gastronòmica amb la tòfona molt variada, perquè tant fem primers plats, segons plats, com els postres amb tòfona. Aquí podem trobar des d'uns simples ous entrufats amb tòfona fins a uns pèsols de llavaneres, quan és l'època dels pèsols de llavaneres, els pèsols llàgrima, amb tòfona, tripeta de bacallà. Podem fer uns postres com un flam trufat. L'any passat vam fer un postre de tòfona també molt xulo i moltes opcions, però sempre amb producte de temporada. I com que el tenim tot l'any, fem molts plats. No ens dediquem només a fer un platet i un altre, sinó que utilitzem molt producte. A l'època de l'oca fem ous d'oca, podem fer canelons, podem fer una carn, un peix amb tòfona. El més important és que sempre sobre producte de temporada. Jo us recomano que si teniu una tòfona a casa, em poden valdre diners, però una tòfona petita, si és bona, tampoc és el que val. El que heu de fer sempre, el primer, quan agafeu una tòfona, posar-la en un pot hermètic i ben tapat, i amb ous de gallina. Poder ser de pagès, que no siguin d'aquestes de supermercat, perquè és molt millor i és molt més gustós. El deixeu de 4 a 5 dies mínim amb les tòfones i us agafaran un aroma brutal. Què podeu fer amb aquests ous? Infinitat de plats, perquè podeu fer un dia, voleu un remenat. Podeu fer un remenat amb aquests ous. Què dieu? Uns ous ferrats? Podeu fer uns ous ferrats. Què voleu fer uns canelons i voleu fer una beixamel trufada? Podeu fer una beixamel trufada. I sempre partint d'aquests mateixos ous. Inclús, si voleu fer un postre, podeu fer un flam amb els ous trufats. A mi particularment a casa sempre els tenim. La meva dona és una fan i sempre tenim un tàper, com aquest que us ensenyaré ara, que nosaltres ja les tenim, amb els ous trufant-se, perquè és molt important, perquè per elaborar tots aquests productes és molt fàcil. Penseu que la tòfona va molt bé sempre amb els productes greixosos i porosos. Per què? Perquè els hi dona molt aroma i llavors a partir d'aquí sempre pots fer molts plats i jugar molt amb ella. Doncs ja ho sabeu, si voleu disfrutar de la tòfona, nosaltres sempre tenim tòfona d'aquí de la zona de Centelles i voltants, mai tenim tòfona de la resta d'Espanya. No vol dir que no sigui bona, però nosaltres confiem en els nostres recol·lectors de tòfones que són de per aquí i no ens fa falta anar-la a buscar fora. També sabeu que, segons diu les llengües del poble, els primers tofonaires d'Espanya sortien de Centelles, que van sortir a buscar les tòfones. Llavors teniu l'opció de venir aquí al Via a provar diferents opcions de tòfones, perquè depèn del dia que vingueu i de la temporada que vingueu, els plats són completament diferents, però tots ells són molt, molt i molt xulos. Us esperem al Via